Hola a totes i tots, el meu nom és Laila Zawi i en aquest vídeo us vinc a ensenyar com escriure un bon relat. Potser quan parlem de contes només et vingui al cap aquells que t'explicaven quan eres petita. Bé, oblida't d'això. Els contes no només estan fets pels infants. Hi ha autors molt importants que han escrit relats i és que el conte és un gènere molt atractiu pels lectors degut a la seva brevetat, composició i intensitat. I com podem escriure un bon relat? Primer de tot, a la recerca de la idea i de l'emoció. Abans d'escriure, tant si ja tens la idea com si se'ns ve donada, ens hem de plantejar el to i l'emoció amb la que voldrem encarar el nostre conte. Cal diferenciar ambdues, ja que un conte plantejat des d'emocions diferents ens pot donar resultats oposats. Podem ajudar-nos en revistes o diaris per buscar inspiració, o bé temes concrets. També pots agafar els personatges dels teus llibres favorits per fer continuacions o fanfictions, la creació de personatges inolvidables. La nostra missió és crear personatges potents i amb molta personalitat per ser recordats en el temps. El conte, per la seva brevetat, només té 2 o 3 personatges com a màxim, per tant, hauran d'estar molt ben treballats i interessants. La construcció de la trama. La teoria diu que el conte es divideix entre introducció, nus i desenllaç. A part d'això, també tenim el conflicte, que és el que farà que es desenvolupi la història. Breu, però al cap i a la fi, història. El conflicte es pot definir com una situació que li succeeix al personatge principal i que l'obliga a sortir de la seva zona de confort. Això l'obligarà a prendre decisions i accions molt importants. Aquest conflicte farà que el nus es desenvolupi fins al final de la història, on segurament el personatge principal tingui canvis físics o psicològics. En els relats, menys és més. Cal simplificar, anar al gra, suggerir i no divagar massa les explicacions i descripcions. El relat és breu i, per tant, demana concisió. El que podem fer és suggerir i no explicar-ho tot fil per randa. Per posar en pràctica això, el que podem fer és escriure un primer esborrany i anar borrant allò que vegis que no és necessari. Vocabulari precís. Cuida'l. En un relat breu, cada paraula és important. Per tant, escull el teu vocabulari segons l'efecte que vulguis crear. Aquí l'emoció i el to és clau a l'hora d'escollir vocabulari. Juga amb el suspens i al final. És una manera molt atractiva d'atraure al lector i sobretot en el relat. Si fas una història on la tensió augmenta cada vegada més, crearàs una història molt atractiva. Escull un títol suggerent però sense estripar massa el contingut ni el final. Pensa que el primer que veu el lector és el títol i ha de tenir prou força com per atraure el lector a llegir el teu relat. I fins aquí el vídeo. T'acabo de donar totes les meves eines per crear un bon relat, però ara et toca a tu!